Bé, en primer lloc, per parlar de la visita anexa, sí, m'agradaria trobar una paraula que descrivís potser el tot, no? I per mi aquesta paraula és normalitat. Des dels que d'alguna forma no tenim contacte diari o constant amb aquests nanos, que respirat és absoluta normalitat, ganes de comunicar, d'expressar, d'entendre, molt d'amor i... Ostres, la veritat crec que estaria bé tornar-hi perquè és això, quin gran desconeixement tenim de com es tracta, però ja no només des de la problemàtica, sinó des de la normalitat del dia a dia, com pots interactuar, com pots aprendre, a entendre i a gaudir, abstraient-te totalment de qualsevol problemàtica, de qualsevol índole. Simplement, permetem-ho que ho digui així, fluint i deixant-te portar i tot ve sol. Qualsevol idea que t'hagis fet preconcebuda se'n va fer punyetes. És indubtable no destacar... O sigui, no seria concebible no destacar la feina que es fa aquí. I les ganes de sortir d'aquí una mica cridant i reivindicant que sisplau, que tothom, institucions, persones vinguin a donar una visita per aquí, un tomb per aquí i reconsiderin, si més no la vida, que reconsiderin moltes coses i moltes prioritats, però no des d'un punt de vista dramàtic, ni èpic, ni tendre, sinó de normalitat quotidiana, perquè al cap i a la fi créixer és en el dia a dia, en aquesta normalitat, i que existeix, que no hi hagin prejudicis ni res preconcebut perquè se sorprendran. Parlar de qui ets, en aquest cas, ens ha permès, qui ets com a obra de teatre, ens ha permès, entre altres coses, conèixer de prop Nexe, però conèixer les persones de prop, tant els nanos com familiars, com els professionals que han fet d'això la seva feina i la seva vida. Jo crec que el teatre, en aquest cas, si ho vaig escollir per fer-ho, era per dialogar amb la vida des d'un altre lloc. Fer obres com aquesta em permet dialogar i créixer i pensar que estem donant a conèixer una altra realitat. Evidentment el teatre és una eina meravellosa per donar-la a conèixer, però és una obra de teatre i no l'aneu a veure només perquè parla d'això, sinó també per reivindicar que el teatre pot parlar de tots els graus d'humanitat i de tota la humanitat que hi ha. Per tant, sense prejudicis i sense la llagrimeta que pot provocar l'emoció, més enllà d'això, gaudireu d'una obra de teatre. Perquè si jo vull destacar la normalitat aquí, també la normalitat d'una obra de teatre, perquè parlant d'això es poden fer grans obres de teatre. De veritat, veniu. Crec que com a mínim us sorprendreu tant com jo m'he sorprès aquí. Moltes gràcies.